Aquest dissabte a la tarda, amb els mateixos acudits de sempre, s'ha presentat el Carnaval d'Olot 2015, que es farà del 19 al 22 de febrer i que, com cada any, va carregat de novetats. Començant per el traspàs de poders, els nou rei i reina del Carnaval d'Olot en aquesta ocasió seran Montse Becerra de la colla dels Tocats i Manel Àries de la colla els Marrinxos, que donaran el toc festiu i d'humor durant tots aquests dies. Ja arribo! Ja vinc! Ja vinc! Sí! Ja estem llavors! Quasi! Tradició és obligació d'entregar-li aquesta para reial, en el qual hi ha representatives aquí, com veu, totes les penyes d'Olot i comarca. Les que es vagin fent a partir d'ara s'aniran posant aquí. Per tant, és una para digna d'un rei. Com serà ara mateix vostè. Li faig entrega de la para reial! Pac! Guasca! Bueno, pues t'entrego la primera vara real com a reina, que la disfrutis molt i fes-ne bon ús. I passa-t'ho el millor que puguis. Molt bé! Poc després es feia la lectura dels manaments i la descoberta del nou cartell, que aquest any és obra de Pep Sau. Entre les novetats hi ha el playback de l'espectacle reial al Teatre Principal d'Olot, amb la participació de les colles, reis i reines del Carnaval, la quasi desapareguda tradició del Ball de la Dona, que enguany es farà en un conegut bar musical de la ciutat, i la principal novetat, i és que la rua de dissabte dia 21 serà més llarga per la gran participació i que es calcula que durarà unes 3 hores. Tot seguit el gran sopar de Carnaval al Pavelló Firal, on el tiquet costarà 6 euros més un. Aquest euro afegit anirà per l'Escola Joan 23 i a l'Associació de Discapacitats Intel·lectuals Integra. El Carnaval també serà solidari, organitzant un recapte d'aliments al supermercat Carrefour en benefici de Càritas. La festa final es farà a la Sala Turín d'Olot, on s'aconsella anar d'hora per al poc aforament de la sala. Al final de la presentació es va fer el tradicional pregó del Carnaval cantant. Si ens trobem avui aquí, no és pas un fet casual, bé sabeu que celebrem que ha arribat el Carnaval. I tenim el senyor alcalde perquè tot sigui oficial, però avui ens ve i m'anemanem els reis del català. Doncs ho tingui pas en compte, senyor alcalde, no prengui a mal, els malbrancats els hi tornem quan s'acabi el carnaval. I aquí on teniu la reina, tot ella és sensacional. I ell un àliga amb ell al cap, som els reis del carnaval. Sols estuques en sabió, tresorera, tant se val. De diners ja en parlarem quan s'acabi el carnaval. De la colla dels Marrinxos sou un president com cal, recte, just i imparcial, fins que arriba el carnaval. Que tothom cardi el que vulgui, que això sigui un festival. Menys i begui aquí del Cristo fins que arribi el carnaval.
I si fem el dia gros, sis cors de bons, mami, que ho cal. Si convenç, cedrem els fets quan passi el carnaval. Si arribeu tornats a casa i us deixen anar un serial, digueu que en té la culpa un tal que es diu carnaval. I que tot el món en parli, que això sigui un festival. Nits i vei aquí, que pista fins que... Un moment, ja m'he equivocat, prendo. I que tot el món en parli, no ho volen no hi arribar. I que tot el món en parli, que voleu no té pas rival.